matí, gent mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, canta el Kiki. Kiki Ràpid, el podcast del Kikiriki. Bon dia, bon dia, bon dia! Què tal, com esteu? Benvingudis al Kiki Ràpid, el podcast que et deixa del revés, que és express, que comences parlant d'una cosa, acabes parlant d'una altra, i que per què no estic encara fent referència a les pintes que porto. Si no esteu veient això a YouTube, si només ho esteu escoltant, sapigueu que sou els bons, però que us esteu perdent que porto el moñito molt mal fet, és a dir, el porto com de costat. El meu objectiu era posar-me'l super descentrat, super de cantó. M'ha sortit com una cosa estranya, però heu de saber també que torno a vestir uns colors de tardor i que vaig de màniga curta una altra vegada, i això és perquè una altra putíssima vegada el món està del revés i continuem menjant castanyes i panellets a més temperatura de la que tocaria. Que sí, que no és tan greu com altres anys que estàvem en bermudes i tal i qual, però Déu-n'hi-do, jo no he sentit, no he tingut la sensació de temperatura de menjar panellets, i és una cosa que em posa del revés, i com que em posa del revés, màniga curta, colors de tardor i el moñito raro, el moñito loco. Ara, estic fent un moviment de cabell terrible. En fi, quin puto ridícul. Amics, amigues, avui venim a parlar de les restes de la castanyada, amb la castanyada vençuda, amb els panellets ja durs i potser algú amb un atac de cagarrines que flipes. Per què? Doncs perquè fa unes setmanes us vaig prometre que parlaríem de la castanyada i diríem que Halloween és una merda. Aprofito aquest moment per fer-ho. Halloween és una puta merda, visca la castanyada. La. Ja tenim carnestoltes per disfressar-nos, no ens fan falta festes americanes. Estic intentant refer-me aquest moñito barracú ara cap a l'altre cantó, aviam què passa. Avui aquest episodi és més de YouTube que de Spotify o d'Ivox, però no passa res. Tot va bé. Molt bé. Així, és que necessito lluir ben ridícul per gravar aquest episodi. Hòstia, ara sí que és ben ridícul. Amics, amigues, vinc a parlar de la castanyada ja. Habreu passat. Haveu superat. És que toro pasado no té una traducció literal en català. Segurament hi ha alguna frase feta que podem fer servir. Escriviu-la als comentaris i així la sabrem totis, però ara mateix no em ve el cap i no em ve de gust aturar-me i tornar a començar. Venia a parlar d'això per dir que Halloween puta merda, que visca la castanyada, etc, però no per entrar en aquest debat etern i estèril i aquestes coses, sinó per preguntar-vos una cosa. Ara que ja ha passat la castanyada, ara que ja us heu deixat els quartos comprant panellets o comprar els materials per fer-lo a casa, que sí, és més barat i tal i qual, el que tu vulguis, però al final els pinyons valen pasta, amics. Us queda algun panellet? Perquè hi ha una cosa que ens passa al Nadal, ja parlarem del Nadal quan sigui el moment de parlar del Nadal, però hi ha una cosa que ens passa al Nadal, que és que el torró acaba sobrant i acabem menjant torró a l'abril. Però, en canvi, amb els panellets és més complicat, perquè hi ha com alguna cosa, algun ímpetu, alguna intenció, alguna cosa salvatge que ens ve de dins, que ens fa menjar-nos tots els panellets. Potser el preu, potser el fet que siguin tancats fa que no en comprem tants com perquè sobrin com passa amb els torrons, però normalment, panellets no ens sobren. I us venia a preguntar si encara us queda algun panellet i què és el que feu amb aquests panellets que queden. Jo amb els panellets que queden me'ls intento guardar per l'hora del cafè, i l'hora del cafè és després de dinar al cafè, i és com un segon postre, sabeu? Perquè és postre cafè i el panellet. És aquella xocolatina que us... Realment porto un monyo horrible que em molesta moltíssim. Aquella xocolatina que us posen amb el cafè, aquella galateta de lotus que us posen amb el cafè, doncs el panellet. El panellet, allà, mullat, no, sense mullar el cafè. Jo no sóc de mullar panellets al cafè. Ara, si vosaltres mulleu panellets al cafè, feu el que vulgueu. Des d'aquí espero que m'arribin missatges dient què és el que feu amb els panellets. Vinc a dir! A mi, quan em queden panellets, els faig servir després pel cafè, perquè triguen una miqueta en endurir-se. No molt, de fet avui ja me'ls hauria d'anar acabant, perquè si no sí cap problemes, però m'agrada allargar una miqueta més això, perquè els panellets, malgrat jo digui, podríem menjar panellets a l'agost, malgrat hagi vist una persona o la Pau Segurana menjant panellets a la platja, a l'agost,
no és el més habitual, no hi ha ningú que al mes d'agost es liï a fer panellets a casa. Jo ho he pensat moltes vegades, però al final sempre m'acaba fotent una mandra que flipes i no he acabat menjant panellets a l'estiu. Per tant, allargo aquest moment, l'estiro com un xiclet perquè el panellet duri una miqueta més, perquè els panellets són flipants, tios. És que els panellets són flipants i no sé, no m'entra al cap com amb una cosa tan flipant com els panellets hi ha gent que prefereix el Halloween. És que fem la barreja, fem la fusió, sou uns gilipolles. Gilipolles! Visca els panellets, mori Halloween. Apa, xau, xau. El Kiki Ràpid és el podcast del Kikirikik, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.